La jove artista Andrea Motis i Joan Chamorro van pujar a l'escenari conjuntament amb The New Catalana Ensemble el passat divendres 30 d'agost en el Parc de Can Jalpí. L'espectacle formava part del 9è cicle de concerts de música mediterrània i dintre de la capital de la Sardana 2013, organitzat per l'Ajuntament d'Arenys de Munt i la col·laboració de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. The New Catalana Ensemble uneix el so dels instruments solistes de la cobla catalana a l'univers sonor propi d'altres llenguatges musicals, amb poemes catalans musicats. Andrea Motis i Joan Chamorro incorporen el seu talent i creativitat a aquest nou conjunt. Són 11 músics amb un repertori nou que combina estàndards coneguts del jazz amb textos dels poetes catalans de gran prestigi, com Joan Margarit, Enric Casasses, Sebastià Zamora i clàssics com Joan Salvat Papasseit, entre altres. Hi ha dues coses, diria que són bàsiques. Una és la instrumentació i la peculiaritat d'això, de barrejar instruments tradicionals del jazz amb instruments tradicionals catalans, o sigui, que dona una tímbrica molt especial. I d'altra banda és el fet de musicar poemes, que com deia l'Andrea, no és el mateix plantejament que un estàndard de jazz, en el qual la lletra i la música normalment estan fets alhora i llavors normalment els lírics, diguéssim, són més senzills, no? Aquí hi ha molta xitxa. Interessant, és contemporània en el sentit d'harmonies i això, però amb molts solos també, música improvisada també, no? O sigui, té una rama directa connectada al jazz, no? Però hi ha molts ritmes diferents i realment crec que el resultat és preciós, és magnífic, òbviament amb la veu d'Andrea i amb tots els grans solistes que hi ha en aquesta orquestra. Andrea Motis explica que el projecte està basat en música moderna, original i contemporània, i a sobre afegeix que el català és molt diferent a l'anglès perquè té més lletra. Motis comenta que és un treball que l'ha omplert molt, ja que és molt diferent al que ha fet fins ara. Tot i això, s'ho ha pres com un repte, igual que els projectes del futur. Constantment estem fent coses diferents, tant amb el Joan com amb les altres coses que estem fent, i és això, és sempre anar-te obrint a nous projectes i, no sé, per exemple, d'aquí endavant farem un projecte amb una Big Band també, i això tampoc no ho hem fet mai, i és maco fer coses noves. Tot i que feia un airet força fresc davant del Monument de la Independència, l'esplanada es va omplir amb unes 300 persones vingudes d'Arenys de Munt i també gent d'Arenys de Mar que va pujar amb el carrilet. Coses que es diuen però que no es fan, com ara passa uns dies a Esmirna, deixar de